Em dic Linda. Encantada. Oh, t'has posat vermell! I ara què dius? Jo mai de la vida! Ara encara resulta més sospitós. Va, vinga, acabeu de menjar d'una vegada. No els hem d'ajudar a reconstruir el poble? No rigueu! Vés amb compte. D'acord. Ai. Noi, va, Maru, ajuda-la. Passo. Molt bé, llavors ja la Maru ajudo jo. No! Deixa-ho estar, ja hi vaig jo. Espera, que t'ajudo. Ah, no cal, tranquil. Tranquil·la, deixa-m'ho fer a mi. Ah, no l'agafis per aquí. Ai. Ah. Ah! Has quedat ben xop. Ho sabia, ja ho he notat ja que et Maru agrada la Linda. Però quantes vegades t'ho hauré de repetir? Et juro que no m'agrada la Linda! Noi, espera un moment. Deixa'm estar. Que no m'havies vingut a ajudar? Doncs sí. Aleshores m'aniria molt bé que em fessis un favor. Quin favor? Les flors? Molt bé. Però què fas? No paris! D'acord. Ja està! No sé com, però ho hem fet. Linda! Ja va! Que em pots ajudar a portar això? D'acord. Dona'm, ja t'ho porto jo. Doncs gràcies. Caram, sí que és amable aquest noi. Que pots portar el meu, sisplau? I el meu també, bufó. Com us passeu? Que venen els bandits! Són allà! Aquest maleït Schmidt, què més ens deu voler robar ara, aquest? Però si ja no ens queda res de res. Vinga, a l'atac! Noi, ràpid, tu i la Linda porteu la gent cap a les muntanyes. Va, afanyeu-vos! Entesos. Va, anem, Linda. I nosaltres? Ara no ens poden veure lluitar tota aquesta gent. No podem fer servir les ombres. Hem d'intentar guanyar temps fins que siguin tots a dalt. Needles! Som-hi, nois! Som-hi! Som-hi! Maru, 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 Maru! Ai, no, Maru, funciona! Viu! Ràpid! De pressa! Fugim! Molt bé, ja està. Ja són tots a dalt de la muntanya, fora de perill. Ja no hi queda ningú aquí al poble. Drac blau!
és això? M'has cridat perquè m'ocupi d'uns enemics de fireta? Això t'anés, ara! Sents? D'acord, doncs. Maro, va, que ara ja ens toca a nosaltres. Esteu tots bé? De qui és aquesta veu? Sóc aquí dalt! Sí que heu trigat? Si és l'Smith! L'Schmidt! De fet, sempre ho havia pensat, que en realitat aquest refugi a la muntanya servia per amagar el menjar i tots els vostres diners. No us allunyeu mai gaire d'aquest lloc, colla d'infeliços! Així que ho amagàveu tot aquí, eh? Això d'haver-me enredat tot aquest temps us sortirà molt i molt car, sentiu? Venerable! Però no els hi facis res a ells, per favor, t'ho demano. No tindré compassió! I ara què fem? Linda, tranquil·la, no podem perdre la calma.